Bon dia. Les tres acusacions personades a la causa, les tres acusacions populars personades a la causa de l'1 d'octubre, que són Irídia, Òmnium i l'Assemblea Nacional Catalana, hem fet un pas més en la investigació de les conductes delictives que van dur a terme els agents de la Policia Nacional a les escoles de Barcelona. Hem encarregat i dut a terme una pericial per tal de poder analitzar totes les imatges que estan a la causa de l'1 d'octubre, a la peça general, per tal de poder identificar totes les conductes delictives dutes a terme per agents de la Policia Nacional. N'hem identificat més de 450. A partir d'aquesta pericial, aquesta setmana hem sol·licitat al jutjat d'instrucció que citi a declarar 24 agents per primera vegada que no estan investigats a la causa i que de 13 agents més que estaven investigats per alguns fets n'ampliï la imputació. És a dir, hem identificat que a part dels fets pels quals estan investigats han dut a terme també altres accions. Això és un total de 37 noves imputacions que hem sol·licitat aquesta setmana en la fase ja final de la instrucció, de la investigació dels fets de l'1 d'octubre, i també hem demanat, per tant, que s'ampliï la pròrroga, el termini d'instrucció, per poder dur a terme les declaracions dels policies investigats i també altres diligències que estan pendents. Remarcar que, com sempre, són les acusacions, en aquest cas les acusacions populars, les que hem de fer l'esforç titànic d'identificar totes les conductes delictives i també els agents investigants, donat que tant Policia Nacional com el Ministeri Fiscal no estan duent a terme aquesta tasca d'identificació.